La nit és el tema identitari, ha sigut com una constant a la meva vida, a vegades més actiu, a vegades més passiu, a vegades més latent, a vegades més adormit. Ha sigut un tema amb el que jo m'he hagut de posar molt les piles, a vegades amb dolor, a vegades amb alegria, total. Que des de que estic amb la Pau i des de que m'he reconegut com el que sóc i m'he ubicat en el meu sistema, que tot això ha anat ha coincidit amb conèixer a l'Omar, que a sobre és d'aquí, clar, el fet de jo no tenir cap mena de vincle amb aquest poble que no sabia ni que existia, guanyar un marit, una família adoptiva i una família política, clar, jo amb aquest casament torno a guanyar més. Aquest concepte d'identitat, de que no és això o allò, no és posar la O sinó que és posar la I. I aquest no posar la O sinó la I és molt complexa, eh? Penso que la vida es tracta d'això, de sumar i d'incloure. M'interessa molt, a part de Modus Vivendi, és enterar-me'n de quin lloc ocupo amb aquesta gran família, de qui està davant meu, qui està darrere, qui està al pis de dalt, qui està al pis de sota, quina relació té aquest amb l'altre, què ha fet a la família, per què aquell porta el nom de l'altre, tot això és el que a mi més m'interessa. A part del Modus Vivendi, però no he vingut aquí per no Modus Vivendi jo, he vingut a entendre que, qui sóc jo, on estic ubicada amb tot això en el meu sistema familiar. Bueno, la família és un dels valors principals de la cultura Yola i llavors una de les coses és acollir a les persones que no tenen família biològica en un determinat lloc, o se'ls adopta, o que es casen amb aquell poble, com és el meu cas, que jo m'he casat amb una persona que no és del meu poble i per tant no tinc família, o sigui, estic despullada aquí jo familiarment, llavors tinc una família adoptiva. Mama, jo i li dic, tu per què em dius mama? I em diu, per què? Doncs perquè la teva àvia em va criar i tu portes el nom d'ella, per tant jo tinc un reconeixement i per això et dic mama. Això és fort, sentir-ho, Integrar això és molt potent. I quan t'ho he dit 10 vegades, ja no saps dir com posar-t'ho sobre això. No oblidem i no perdem de vista mai el que hi ha. Jo sóc mestissa, hi ha molts temes del que vol dir això que jo no sé, desconec, que no controlo i que a vegades si m'heu de fotre el toque no me'l feu. Vint tu, que et toca fer això! I jo, pues vale, ho faig.